Sí? Digue'm. Yes. Wonderful. Feina. The wall? Volen que faci el pregó del mundo mundial. I'm so glad. Yes. What? No money? I de què volen que visqui? Jo? Alguna cosa s'ha de menjar, no? Respecte per l'ofici. Diu que ho pot fer qualsevol. Sí. Doncs vagi al mecànic, que li arregli el cotxe. A veure si també li farà gratis. Diu que no necessita el cotxe perquè està confinat. Però algun dia passarà aquest confinament, no? Sap què li dic? Que polítics as you, que només pensen en manar i en marrambar, que no tenen ni una pizca d'agricultura.